Llavors, vaig a fer un... Vaig a pentinar-me una mica. Bé, gent, estem en directe, després d'alguns problemes, que provarem Evil Nun de Broken Mass de Carlos Coronado, que és un joc fet aquí i que ha entrat en Early Access, però bueno, el provem avui perquè avui és el dia de provar aquests jocs de terror. Així que, veniu. Va. Ui, ara estic fosquíssim. El ficarem en castellà perquè el meu anglès és el que se'n diu regular. Molt bé. Tia santa. Senyora. Va, ficarem normal. En el cas de que ho vegi que... Molt bé. Nom. Josefina. M'agrada Josefina. Josefina. Josefina Conrad. Tot és molt català. Que bonic. Summer Camp. Gràficament, Déu-n'hi-do, Vinga, pam. Dia 1. Bueno, diguem-ne que a la nostra habitació hi ha una mica de... Està una mica la merda, Com la puta, hi ha aquí la... Vale, puc ajupir així. Vale, perfecte, això no puc... Ah, vale, s'ho deixo anar. Vale. Hòstia, la monja. Si ja comencem així? Ja comencem així? Tanqui la porta. Tanqui la porta. Val. Bé. Quin soroll que fot, això. Si és d'escapada de la senyora aquesta, no representa? No. Com et diu? Hòstia. Ah, el soroll. Vale. Bueno. Hòstia, cabrona. Hòsties! No, cap a dins no. Cago la puta. No puc córrer? No! Cau la puta! Oh no, merda. Hola, què tal? Com anem? No. Hòstia santa. No, corre. Aixeca't, home, hòstia. Però, ara. Mira. Hòsties! Puta. Senyora! Deixa'm en pau, senyora. Però tenc això. Hòstia puta, la porta, vale. Hi ha un problema amb les portes, La Josefina no està bona sort. Vale, he agafat una nota. La nota aquesta representa que... Vale, aquí em diu coses. Vale. Troba tres fusibles i col·loques a la caixa de fusibles de la segona planta per restaurar la corrent elèctrica i poder obrir la porta metàl·lica. Vale. Trobaràs una a la cuina, altra en el menjador... Ah, això t'ho diu. Una altra a la cuina, una altra al menjador i una altra a l'habitació de les monges. Oh! Un... Vale. Hòsties!
No, collons! On has de posar això? Ho has de portar a algun lloc? Tia puta, tio! M'ha fet la... M'ha fet la d'això. And you'll be ready to work in the laundry. Hòstia. Bueno, doncs ja està. Què ha passat aquí ara? Merda, ara em fot això. What? M'ha tancat. Sí, no he aconseguit... He aconseguit una cosa només. Castigat a treballar a... Vale, doncs res. Tornem a començar. Dieu. Intentarem poder fer alguna cosa. Està dalt o està baix? És que no sé si està dalt o està baix, tio. Sí. Ui, s'ha buguejat una mica, eh? Oh, no! Merda, merda. Joder! Possible. Hòsties! Cau la puta, joder! Hola. Amigui, què tal? No, acabo de tirar! Soc imbècil! No! Acabo de cagar-la, tio. No em veu, no em veu, no em veu. No em veu. Ah, vale, em puc amagar així. Acabo de cagar-la, tio. Acabo de tirar. He fet misclic i acabo de tirar el que havia de ficar aquí. L'acabo de tirar no sé on. Aquí baix. Acabo de tirar el fusible, tio. Aquí baix, quan el tenia a dalt. Mira. Mira, va. Està arrossegant-se la cabrona. Bé. Un fusible. N'hi havia un altre allà, eh? Passa que és molt difícil d'orientar-se aquí, tio. Cabrona. Cabrona. Joder, que està aquí, tio. Està fent perrito guardián. Mira. Bueno, 2. El tercer ja no sé on és. Hòstia, però com m'ha vist? Què dius? No me jodas, tio. Injustícia, eh? Vale. La cuina, ja he fet, en el menjador hi ha l'habitació de les monges. L'habitació de les monges. Quina collons és l'habitació de les monges? Crec que és aquí. Ah, no, ja l'he agafat. O sigui, em falta el menjador. Vale, això. Vale. Vale, vale. Mare de Déu. Està aquí tocant els collons. Això què és? Vale. Vale. No sé on estic anant, eh? Crec que no és per aquí on haig d'anar. Merda.
On estàs? On estàs? Aquí. Ah. What are you doing? Come with me. Tornem, que no era aquí on volia. Vale, aquí hi ha més coses. Collons. Vale, necessito alguna cosa per trencar... això. Aquestes cadenes. Bueno, he arribat més lluny, Vull dir, estic emocionat. És un joc que no... També és un joc que està molt guai jugar així... Vale, aquí hi ha un candau. Però jo... Em costa, estar jo en aquest... Vale, aquí hi ha un candau. Però està bastant guai, el concepte. Que guapo els escenaris, per això estan brutals, Oh shit. Oh shit. Vale. Vale. Soterrani. No m'agrada, Josefina Conrad. Ah. Vale. Això es desbloqueja en una futura actualització. Bé. Potser has de tornar enrere, però no vull. Em fa por. Em fa por tornar enrere. Doncs res. I això es pot pujar? Ah, sí? Hòstia! Només... Hòstia! Què és això? Elden Ring? Pot ser que estigui en una zona que no... I aquí? Aquesta xemeneia em sembla molt alta. Em pregunto d'on podria... Des d'on podria accedir a ella. Ah, d'allà. Hòstia, sí, és el lloc on hem... What? Però abans no m'ha deixat. Allà, no? Collons. Va, em faig mal. Perfecte. No. Ah, mira. Ah, vale. És que no llegeixo, saps? Vale, ja sé què havia de fer allà, tio. És que tinc un d'això per mirar les... Tio, que no veig. Vale. Tinc un lloc per mirar les coses i no les miro, saps? Soc una mica... Bastant tonto. No. Tio, sí, home! Ei, això és injust, Junior High School. Tio. What did I just hear? No. Està aquí la cabrona, ara. Ara. Ah, cony. Vale. On està la cabrona? Farà soroll, això. On estàs? Mira-la. That robot is dangerous. Don't play with it. On està? On està? No sé on està, tio. Mira-la, mira-la. Trying to escape through the front door. I'm certain that it won't happen. Vine. Come here, brat. Vine. My
Don't touch my things. That box is very delicate. Vale, en principi jo crec que és de tirar-ho per aquí. Bé. Val, mira. Val, a veure. Hauré d'anar cap a l'altre. Hòstia puta. Parents don't love you. Come with me. Puja o què, la monja? Puja o no? Puges? I tant que puja la filla. Cabrona! Cabrona! No! Està allà, vale. Està lluny. Vale, és per aquí. On estàs? On està? On està? Que no sé on és. Aquí. Val. Merda. Ja. A vegades pilles la mecànica, doncs pots aconseguir fer... Ets un tros de cabró. M'acabes de rebentar algú. Sí! Hòstia! Sí! Sí! Una altra monja. No, a veure, no crec que sigui dient. Està en Early Access, val? O sigui que han de fer la versió final al 2023, però aniran afegint contingut. Jo no sé si ara és... Sí, ara està en Early Access. Crec que és un altre mapa, no? Que no el farem ara, eh? Jo ja he tingut prou. Ja he tingut prou avui d'això. Ah, no, mira, aquesta és la nostra... O potser ens està explicant coses que potser tindrem més endavant. Home, és bastant... interessant, el tema. Si van afegint coses i tal... Vale. Que ara el tema és aconseguir tots els assoliments, no? Vull dir... Hòstia, no he fet molts assoliments, eh? Ah, mira, la musiqueta mola, eh? Vale. Escala per l'aprenditzatge extrem. Evita l'alarma de l'escola. Ah, hòstia, he activat l'alarma de l'escola. O sigui, l'alarma de l'escola, suposo que si vaig amb sigil no s'activa l'alarma de l'escola. Escapa simple amb la furgoneta. Escapa amagat dintre la furgoneta. Hòstia, o sigui, es pot escapar amagat dintre la furgoneta. Madeleine atropellada. Utilitza la camioneta per atropellar la Madeleine. Clar, o sigui, et pots ficar a la camioneta i conduir la camioneta i que hi hagi la monja i atropellar-la. Hòstia, mola molt. Speedrun, escapa en menys de 5 minuts. Impossible per mi. Home, doncs està guapo, eh? Jo no sóc el target del tot. Keplerians deuen ser els que han fet els de mòbil i tal, no? Suposo. Original i publicació Keplerians, bueno, són els que suposo que tenen els drets. I desenvolupament Carlos Coronado. Però està bastant guapo, eh? Doncs, gent, moltes gràcies. Ho deixarem aquí. Doncs això és l'Evil Nun. Jo sempre tinc marcats els jocs del Carlos Coronado perquè em molen. I són jocs curtets, que a mi també em va bé que siguin curtets, que sempre coses massa llargues.
i després no tinc temps d'acabar-ho i només faig un joc 1000 vegades, o sigui, 1000 directes. Així que està guai.